Ja fa unes setmanes que a les llibreries s'hi pot trobar la primera obra de David Foster Wallace en català. I ells tres són els responsables que per fi es pugui llegir en la nostra llengua un dels autors, diuen, més brillants i fascinants de la literatura nord-americana recent. Una personalitat turbulenta i vulnerable, admirada per molts dels escriptors que en van ser contemporanis i un mite per a molts, especialment després del seu suïcidi. Va ser Vicenç Pagès qui en un dels seus llibres va posar en evidència l'absència d'una sola pàgina en català de Foster Wallace, un autor que va trencar motlles. Pels temes, per la manera d'explicar-los, fins i tot pels noms que tenen els personatges, per la manera de construir diàlegs, per la manera d'organitzar els capítols uns en relació amb els altres. O sigui, és una novetat, diríem, absoluta. I va ser així que un editor que tot just s'estrenava va decidir omplir aquest buit apostant per la seva primera novel·la i encarregant-ne la traducció. És una novel·la molt divertida, amb un munt d'enginy, amb molta intel·ligència, apunta tot el talent que ja tindrà en el futur David Foster Wallace. Una frase que vaig trobar l'altre dia llegint d'una crítica americana és un llibre en el qual es veu el plaer d'un talent que es descobreix a si mateix. I crec que és molt precís. Per tot plegat, l'escombra del sistema ja està entre els preferits per molts llibreters que no han dubtat a posar-lo entre els seus llibres més recomanats.